Do you remember your first jobs? The ones you did maybe when you were a teenager? I do remember them sometimes, and I thought, why not create a video about it? I think it might be interesting. And it will be in Catalan, and I will include English subtitles automatically, and I hope you will like it. If you would like to see videos with Catalan and English subtitles, you can go ahead and become a patron. I have exclusive videos there for you. I hope you will enjoy them. It's only $5 a month. So thanks a lot to my patrons, everyone supporting me on Ko-Fi or also members. And if you're ready, let's get started. No sé si us n'he parlat algun cop, però quan era més jove feia molt d'esport i vaig estar molts anys jugant a bàsquet, o bàsquet, com s'hauria de dir de forma correcta, però tothom diu bàsquet, i van ser més de 10 anys. I llavors va arribar un moment, jo era adolescent, crec que tenia 15 o 16 anys, i em van demanar si volia fer d'entrenadora d'equips més petits, no? Per exemple, de nens o nenes de 8, 9, 10 anys, i vaig pensar, va, som-hi, provem-ho. I la veritat és que va ser un repte, no va ser fàcil, i la veritat, sí, i cobrava molt poc, va ser, crec, la primera feina que vaig fer. Va ser una experiència molt enriquidora i al mateix temps crec que em vaig adonar que no necessàriament volia treballar amb nens. Va estar bé durant un temps, però vaig pensar, ostres, perquè sempre havia volgut ser professora d'institut o així, per exemple, d'esport, d'educació física, en diuen, i vaig pensar, ostres, no ho sé si realment és això el que vull fer. I sí, però va ser una experiència interessant, sí. Llavors, la segona feina que vaig fer, que sí que crec que em va agradar més, va ser de fer de presentadora de ràdio, d'una ràdio local. Jo soc d'un poble que es diu Torelló, i hi havia una ràdio, la Ràdio Ona, i vaig treballar allà amb un altre noi, i curiosament ell ara treballa de locutor, treballa en una ràdio, jo no, però tinc un podcast. Sí, però sí, va estar bé, va ser una experiència interessant i sempre crec que treballava els diumenges i sí, passava tot el diumenge trucant a equips de bàsquet, de futbol i tot això, i demanava com havia anat el partit, de la setmana, etc. I m'ho explicaven i llavors fèiem unes petites notícies. Eren les notícies del cap de setmana d'esport local, o sigui, sí, no sé si tenien gaire interès. I una vegada vaig fer també el directe sobre les eleccions locals, sí, i estava molt nerviosa perquè, clar, era en directe. I clar, jo no sé quants anys tenia, potser 19, 20, una cosa així. I sí, va ser una feina interessant, però també estressant de vegades i sí, i mira, doncs va anar com va anar. Jo ja us he explicat alguna vegada, vaig estudiar traducció i interpretació, després també lingüística, i durant els meus estudis hi va haver una oportunitat de presentar-me per una beca per traduir uns plans d'estudi. Crec que eren uns plans d'estudi en anglès i els havia de traduir al català o al revés, no me'n recordo. I estava bé perquè estava bastant ben pagat i vaig pensar, home, estic estudiant traducció, doncs així també tindré una mica d'experiència laboral, encara que sigui una beca, en aquest camp. I llavors, jo no sé si va ser en aquest moment, però jo en algun moment durant els meus estudis em vaig adonar que no volia treballar de traductora, perquè no em desagradava traduir, però plantejar-me haver de traduir 8 hores al dia no em semblava interessant. Em semblava una feina una mica solitària, no ho sé, potser tenia una impressió errònia, però no sé, vaig dir, ai, no és el que m'agradaria fer. Si us hi fixeu, hi ha molts moments en què vaig dir, això no m'acaba d'agradar, però tampoc sabia què acabaria fent i crec que és una cosa que evoluciona. Pot ser que ara estigui fent una feina i d'aquí 10 anys n'estigui fent una altra. Vull dir que no ho sé, avui en dia pots canviar de feina bastant sovint i crec que és força normal, sí. Durant els meus estudis també feia classes particulars. Per tant, per exemple, algú volia aprendre anglès, algú volia aprendre català, algú volia aprendre castellà, anava a casa seva i fèiem una classe a casa seva. La veritat és que això ja m'agradava més, classes particulars, perquè només estàs amb una persona, la persona normalment té interès i això crec que és important, perquè jo com a professora en els moments en què estava en una classe i m'adonava que la gent no hi tenia gaire interès,
pensava, què hi faig aquí? I crec que per això, personalment, no m'agradaria fer classes a instituts, o sigui, a adolescents, perquè crec que en general sí que hi ha gent que té molt d'interès i tot això, però també és veritat que molts són a classe perquè hi estan obligats, no? Perquè hi han d'anar, és educació obligatòria. I crec que a mi personalment no em motivaria a treballar amb gent que no estan motivats, tot i que ja ho sé que hi ha d'haver algú que ho faci, no? O sigui, crec que és una feina que té molt de sentit i que és molt necessària, però jo en algun moment vaig dir no m'interessa, sí. Però bé, no se sap mai, vull dir que potser més endavant sí que m'interessa o canvien les coses, no se sap mai, però fins ara no m'ha interessat, la veritat. M'encantaria saber de què treballes tu, de què has treballat en el passat. Aquestes feines que t'he comentat són les primeres que vaig fer, eren més aviat feinetes, les primeres feinetes que vaig fer mentre estudiava o el que sigui, però crec que aquestes feinetes poden ajudar-te a plantejar-te, ostres, què vull fer, què m'agrada, què no m'agrada. Crec que de vegades, o sigui, ho hem de provar per saber si ens agrada, no? Algunes coses, si més no. M'agradaria molt saber això, quines feinetes has fet tu o a què et dediques, si has canviat d'opinió al llarg de la teva vida i has canviat de feina. Crec que pot ser interessant, m'encantarà llegir els teus comentaris i si vols més vídeos en català ja ho saps, et pots fer Patreon o membre i espero veure't per aquí o per Patreon ben aviat. Doncs que vagi molt bé. Adéu!